Bona nit i moltes gràcies. No cal que us digui com estic d'emocionada. Vull donar les gràcies a Òmnium per aquest honor tan immens que m'ha oferit. I molt en especial al seu jurat, sobretot els jurats que hagin votat a favor meu. Em sento honorada i rescabalada. Em sento enormement feliç i amb un ego absolutament insuportable. A veure, aquells països nostres tenim moltes qualitats. No us penseu allò que us diuen que no som ningú. Tenim molt bones qualitats. Vaig a citar-ne algunes. Per exemple, tenim un bon planter d'escriptors. Qui no considera que és un mestre de la ploma, un Miquel de Palol, un Joan Francesc Mira, un Biel Mesquida, un Jaume Cabré, una Margarida Ritzeta o un Silvestre Vilaplana, del meu poble. Tenim escultors com ara el Ferran Soriano, com ara el Manuel Cusacs o com ara el Jaume Plensa, de qui vaig veure una de les seves primeres obres en Manhattan. Tenim pintors extraordinaris, per exemple, Antoni Miró o, per exemple, Miquel Barceló. Tenim cuiners fabulosos que han fet la volta al món, futbolistes que són la crem de la crem. Tenim investigadors, tenim metges, tenim fabricants, tenim economistes, però tots de gran nomenada i que han aportat moltes coses a la societat contemporània internacional. I tanmateix, totes les aixetes, totes o gairebé totes, estan fora del nostre abast. Vull dir, no podem controlar els nostres ports perquè no tenim competències. No podem controlar les nostres carreteres perquè no tenim competències. No podem controlar els nostres trens, ni l'energia, ni tan sols la immigració. No podem controlar res. No som lliures. No som lliures. Aquests són uns països esplèndids. A mi m'agrada recordar aquelles corrandes de l'exili del Pere IV que acaba dient una pàtria tan petita que la somio completa. Jo la somio completa també, sabeu? Una vegada, Baltasar Porcel li va fer una entrevista en Serra d'Or a l'economista Joan Sardà, que no era precisament un catalanista, i li va preguntar què opinava ell si Catalunya podria ser independent. L'home el va mirar i li va dir: si Andorra pot ser independent, perquè Catalunya no. Escolteu una cosa, un bon dia, en contra de totes les legislacions del món, les dones van decidir tenir vot. I no ho deia la legislació, estava en contra i vam tenir vot. Vam tenir vot perquè vam voler, perquè volem. I encara més, els xicots de tot l'estat espanyol un bon dia van dir que no al servei militar. I perdoneu, el servei militar obligatori està en aquell llibre sagrat que va baixar Moisès del Sinaí, que es diu la Constitució Espanyola. Tinc, però, algunes preguntes a fer-me, i us diré per què. Quan un país en conquereix militarment un altre, com és el nostre cas, en la població conquerida es produeixen sempre tres reaccions. En primer lloc, els xipais, que és nom que ve de la dominació de l'Índia, que són aquells que s'adhereixen immediatament als guanyadors. Ciutadans que s'adhereixen als guanyadors, sabeu? Després, una immensa majoria que són els que callen i diuen a les criatures: d'això no en parlis pel carrer, això no en parlis als companys. A mi em deien de petita: quan vegis la imatge de Franco pels carrers, tu no diguis res, ni riguis, i quan surti el nodo, tu calladeta. Perquè teníem por, no? Això és un país que n'ha conquerit un altre. I després hi ha una tercera part, que és la resistència.
la resistència interior i la resistència exterior. Els nostres exiliats, com es deia fa un moment el Jordi Cuixart, els nostres exiliats van haver de passar moltes fatigues i en alguns països es van acollir molt bé. Jo crec que la nostra societat és una societat carregada de barreges, és una societat que no té altre sentit més que la barreja. Catalunya és una marca, és una frontera. Hem tingut sempre els braços oberts. Ara bé, i si estem mentalment i inconscientment colonitzats? I si sense saber-ho nosaltres de debò ens han colonitzat i no ens adonem? I tot ho gastem dient visques i coses alegres i coses sentimentals? Això és una pregunta que em té molt amoïnada. Estem segurs de nosaltres mateixos? Recordeu que en un fabulós conte, extraordinàriament ben escrit, de Lewis Carroll, que es diu Alícia en Terra de Meravelles, hi ha un moment, escolteu que això és fabulós, hi ha un moment en què apareix el cap d'un gat. És el gat de Cheshire. I l'Alícia, que s'ha perdut en el bosc, el mira i li diu: escolta, com se surt d'aquí? I el gat li contesta: això depèn d'allà on vulguis anar. Quina gran lliçó per la política i per totes les trifulgues mentals que tenim. Ara bé, si estem segurs de nosaltres mateixos, si ho sabem de debò, que la volem la llibertat, si estem convençuts, no ens aturarà ningú, no hi haurà ningú que ens posi cap barrera, perquè ho aconseguirem. Ho aconseguirem amb la nostra afany de llibertat i d'això hem d'estar segurs. I com podem estar segurs? Perquè tenim una consigna que és indestructible. És en llatí: sapere aude, atreveix-te a pensar. Sapere aude, atreveix-te a aprendre. Sapere aude, atreveix-te a investigar. Sapere aude, no oblideu mai aquesta consigna. Sapere aude, atrevim-nos, gosem pensar per nosaltres mateixos i aleshores serem lliures. Escolteu, senyors i senyores, deixeu-me que ho digui. Visca el COI, visca Catalunya i visquen els països catalans. Moltes gràcies.